Les administracions de loteria constaten una davallada d'un 30% en les vendes de la rifa de Nadal, que se sortejarà aquest divendres. La caiguda s'atribueix, sobretot, a la tensió política viscuda en els últims mesos. Hi va haver un moment on la loteria, fins i tot dit per la gent, es va fer un boicot, i això ens va fer molt mal. No? Moltes empreses que havien de venir van decidir no venir, empreses que havien vingut amb molta antelació van notar una davallada molt important, i empreses que per no buscar problemes o discussions van decidir no fer loteria aquest any. Colina ha destacat que els més malparats han estat les entitats i associacions que van decidir no fer participacions. També ha lamentat que hi ha entitats que li han fet arribar el seu penediment, perquè es tractava d'un ingrés fix amb el que comptaven. Després les coses s'han anat calmant una mica amb el pas dels dies i la veritat que algunes empreses ens han trucat dient que això, a veure, que havien decidit que no, però que al final la gent els hi demanava i han vingut i han fet poder una mica menys de loteria, però n'han fet, i altres entitats que havien de fer participacions, que aquestes ja no han pogut venir perquè per temps ja no tenien temps, i m'han reconegut que s'arrepentien de no haver pogut venir perquè això era un ingrés que ells hi comptaven i que aquest any no ho podran tenir. L'actualitat política també s'ha fet notar en les terminacions més buscades i els números que contenen el 155 han tingut una gran demanda.